presentem el segon encontre nacional d'editors independents que tindrà lloc a la ciutat de Castelló entre el 14 i el 17 d'abril. Aquest encontre nacional d'editors eh, és un esdeveniment, el més gran de l'estat espanyol, que té la pretensió d'aproximar a escriptors, editors i lectors en l'àmbit de la edició independent. Així doncs, des de 14 fins al 17 d'abril, la plaça de la pescateria se convertirà durant aquests quatre dies en el bressol de l'edició literària i l'escriptura independent nacional. Castelló se plenarà durant aquests quatre dies d'escriptors, de gent del món de la cultura, intel·lectuals, arribats de tots els racons, editors, que en guany se duplica l'assistència respecte a l'any passat amb la presència confirmada de més de 30 editorials, i escriptors de tot arreu. En guany també en la confirmació d'almenys 190 escriptors.